Bala, pare, llavor. Travessar el pare amb una bala va ser més fàcil. Ell no va córrer davant dels grisos, va fer la mili amb obediència. Va callar i prou. 30 anys de pau, pau de joguina, per guanyar què? Per vèncer qui? Asfixiar el pare amb una soga va ser senzill. Sempre abdicava, pare covard, pare exemplar, però m'empaitava com un espectre o una factura, com una pesta. El veia als ulls del comissari que em dava estopa a la caserna, en el goril·la que em requisava pamflets pancarta del no a tot, el veia el cop del malparit que estocinava la dissidència. Veus aquest blau? Aprèn-ne, porca! Qui t'ha educat, puteta xorca? Un proletari? Un anarquista? Un mal burgès? Per matar el pare i escorxar el pànic vaig anar a un penal ple de barrots. Al calabós vaig tastar suc de claveguera i la bufeta m'hi vaig estar com perdigons, com un pixum de roig encès, de cremar lleis. Travessar el pare amb una bala va ser pur tràmit, va ser un suïcidi. Ell mateix n'era la munició i l'armament. De la llavor de tant de no, en va florir pugna gamberra. De qui són filles aquestes pires que ho couen tot? Faran venir el seu botí, ara ja sí, mesos sense serra?